La Cambra de Comerç ha decidit suspendre l'edició 2020 de Reus Viu el Vi, la situació excepcional que viu el país i la necessitat de prioritzar esforços ens porten en aquesta situació. Això sí, descartant altres coses paral·leles. I ara el que volem fer és parlar i escoltar la directora de Reus Viu el Vi, la Marta Domènech. Marta, moltes gràcies per atendre avui els micròfons de Ràdio Ciutat. Hola, molt bon dia. Què tal? Com estem? Tots bé de salut? Bé, que en aquests moments és molt important, oi que sí? Sí, i tant, i tant. Cal preservar-la, perquè si no, malament rai. I tant. En aquests moments, el que estàvem dient, no? La situació que estem vivint forma part de tot això que representa, diuen, una nova realitat. I la Reus Viu el Vi ha estat afectada, en aquest cas, amb la seva suspensió. Com va anar això i com es va prendre aquesta decisió? Bé, és quasi bé com una decisió, com aquell qui diu, doncs, forçada per la situació actual que s'està vivint. És molt difícil cobrir escenaris, fer previsions, tot el que és ara contacte personal, aglomeracions, gent concentrada en un espai únic, per molt que sigui un espai obert. Ara tot això amb l'estat d'alarma és absolutament impossible, per tant ha estat una força major la decisió, no ha sigut una decisió, diguéssim, per gust, per ganes o temes organitzatius, vull dir, la cambra ho tenia tot a punt per arrencar-la, més una edició que estrenava amb molta il·lusió, però no pot ser. Per tant, la situació actual fa que haguem de suspendre-la i la voluntat és potser octubre, novembre, tampoc no ho puc dir perquè realment l'escenari canvia, com bé sabeu, i sobretot a nivell dels mitjans, els que estem d'oients ens tornem mig bojos, però suposo que els que heu d'informar doncs hi aneu a rebufo, que també és una autèntica locura perquè es canvien les normatives, els formats, les situacions, com aquell qui diu, cada 30 segons, no? Fer prediccions és molt difícil, dir el que farem és molt complicat. Ara estem justament en el moment, diguéssim, de l'emergència de foc, no? Per tant, cal ser molt prudents, cal el que toca, que és prudència a casa, no incitar a situacions de trobar-se molta gent junta, però sí que és veritat que la cambra vol lluitar per seguir posant de manifest i la nostra voluntat és de donar a conèixer la feina que fan les nostres DOs de la nostra àrea cameral i estem pensant potser quan les coses passin, quan les coses no sé si anava a dir normalitzin, no? Procurar de fer alguna cosa per posar en valor la feina que fan les nostres DOs. Com, de quina manera, quan, en quin format, impossible dibuixar-ho ara com ara, no? Però la voluntat per part de la cambra hi és. Clar, a més estem vivint aquest problema que és prou evident, perquè els cellers és un dels sectors també molt afectats per la crisi, la tancada de restaurants, el fet que la gent, per exemple, no poden anar a buscar el vi, ara sí ja, no?, en algunes zones, com és el Priorat, com és l'entorn, sí que ho podem fer, perquè som una zona molt privilegiada, però, clar, és una militància molt activa, no?, a l'hora d'aconseguir algun tipus d'aquest tipus de productes. Sí que ja sé que hi ha cellers que s'estan esforçant al màxim amb la venda online, però clar, això no representa la venda presencial, que potser és la més important, i sobretot el consum. Ara, i ara ho diré en plan broma, que començàvem a tenir els restaurants o la restauració bastant acostumada a utilitzar els nostres productes, això ha canviat tot, perquè el sector de la restauració, lògicament, i ben bé que ho saps, que està patint molt, i les conseqüències ja veurem quines són, no? Sí, jo també, és a dir, jo també tinc un restaurant i hotel al Priorat, per tant, és cert, s'està patint molt i el que es patirà, perquè tampoc no hi ha una normativa clara i una situació molt clara, diguéssim, envers a com s'ha d'actuar i com s'han de fer les coses. Ara hi ha també temes interpretatius amb el tema dels ERTOs. Vull dir, no està sent un moment fàcil, no? La gent, doncs, l'Estat sembla ser que interpreta que si pots obrir i no obres, perquè evidentment no tens públic, perquè la gent no es pot moure, no? Per segons quines fases i quines regions sanitàries, doncs dona per sentat que com que s'ha donat com que tu pots obrir, doncs si no obres és el teu problema, encara que no tinguis clients ni tinguis turistes per fer-ho, no? Per tant, és una autèntica ruïna perquè automàticament has de passar a pagar seguretats socials quan estàs tancat i barrat. Per tant, certament és una situació molt complexa. Els cellers formen part, diguéssim, també d'aquesta xarxa i cadena, diguéssim, de venda de productes al consumidor final en quant a vins i també gastronomia, i tothom haurem de trobar aquest nou encaix en aquest nou escenari
que se'ns està plantejant, que és molt incert i és molt... Bueno, estem surfejant unes oles bastant altes i bastant complicades, però no queda una altra que anar-les surfejant de la millor manera que puguem. També és veritat que creiem que és molt important fer xarxa, que és molt important estar connectats, que és molt important que entre nosaltres ens donem suport, i això la cambra també ho té molt clar com aquesta part una mica de líder, de lobby empresarial que representa, i per part de la cambra els esforços seran molt grans per poder tornar a teixir complicitats amb el sector del vi i acostar-lo al consumidor final. No et sento. Ara, per acabar, Ara sí. el que volia saber és principalment, ja ho sé que ens dius que hi ha algunes iniciatives, s'està preparant aquestes iniciatives amb unes situacions més virtuals, perquè com a mínim la gent se'l recordi, crec jo, del vi de casa nostra, que vivim en un lloc privilegiat, ho repeteixo de nou, Certament. I en aquest cas puguem conèixer potser l'altra cosa que ara serà un bon moment per promocionar, que és què hi ha al darrere dels cellers, perquè als cellers hi ha moltes persones i una activitat prou artesanal per conèixer-la, no? I tant, posar en valor les persones que tenen projectes vitals, perquè el món del vi és un món vital, són negocis de persones, diguéssim, que les viuen sobretot en la nostra terra, l'àrea capital nostra, que són cellers relativament petits, cellers familiars, cellers que ho fan molt amb sentiment i amb cor, no? Sempre dic que hi ha negocis que es porten amb el cor i hi ha negocis que es porten amb la butxaca. Doncs aquí es porten amb el cor i s'intenten defensar amb la butxaca. Doncs, en aquest cas, moltes gràcies per atendre'ns avui a Ràdio Ciutat, sobretot per conèixer un dels temes principals. M'imagino que en les fases de la Covid-19, aquestes fases d'alliberament, la setmana que ve potser viurem algunes situacions que són cada vegada potser millors, no? I en aquest cas convidem sobretot a la gent, ara que estem parlant també molt del turisme, que la gent faci militància i que visiti la restauració del nostre entorn i sobretot en aquest cas que coneixi, ara és un bon moment, serà un bon moment potser per començar a conèixer el Priorat, la Terra Alta, el Montsant i totes les DOs, perquè serà una proximitat que sí que podrem utilitzar, no? Això sí, sense aglomeracions. Això sí, molt bé. I tant, així és. Doncs, Marta, moltes gràcies per atendre'ns i gràcies a vosaltres. Seguirem parlant i pendents de la vostra iniciativa. Adéu-siau. Adéu, gràcies, bon dia.